Benvinguts al videoblog Esgarrinxades Utòpiques. Avui, si no moro congelat abans, parlarem de Reflexos en un ull llaurat, de la Carson McCullers, publicat per l'altra editorial i traduït per l'Alba de Déu. Reflexos en un ull llaurat parla del capità Penderton, un militar que viu amb la seva dona en una base militar i ens explica, partint de les relacions que hi ha en aquesta petita societat que és la mateixa base, les contradiccions i les preocupacions dels personatges que hi apareixen. Sobretot parla dels dubtes sobre la pròpia sexualitat, en aquest cas del capità Penderton, de les manies, per exemple, de la seva senyora, de les debilitats de la parella que viu al costat de casa seva, de les indecisions que marquen la seva vida. Per tant, podríem dir que parla d'uns personatges, alguns turmentats pels dubtes, que relacionen entre ells a partir de compartir aquestes debilitats en bona part. També parla una mica de la hipocresia de les relacions socials, parla una miqueta també d'aquesta mena de por a tenir una relació normal amb personatges diferents d'un mateix, les relacions amb els soldats, per exemple, i també parla una mica de les contradiccions que com a militar tenen en relació amb les seves parelles. Diguéssim que és una novel·la que ens endinsa sobretot en la psicologia dels personatges, amb una activitat de trama gairebé mínima, amb un espai reduït i en una societat molt simple, molt petita. Per tant, per poder tenir una novel·la que tingui prou riquesa, hem de pensar que realment l'autora ens està entrant a dintre de la ment d'aquests personatges i que per fer-los atractius ens ha de portar informació que realment ens interessi. L'aspecte potser més destacat de la novel·la és que ho explica tot amb una senzillesa que ens obliga, com a lectors, a interpretar allò que diu i allò que passa, i aquells pensaments que tenen els personatges cap on derivaran.